el saludo. Li haig de besar la mà. Doncs he vingut a explicar que això no pot esperar. Aquesta és la meva dona. Fa anys que m'hi vaig casar. I he descobert una cosa que a mi m'ha fet rumiar. Vet aquí que la notícia me l'ha explicat una veïna. Això sí, sense malícia, mirant per darrere la cortina. Ho veig per casualitat. No és per xafarderia, que ja sap tot el món. Que jo mal no en faria. Que ets una xafardera, una mala dona, una mala pècora i una mala dona. I tindràs de guarda i una mala dona. Mentre jo sóc a reunió o ajudant la pastoral, a casa entren i surten. Jo no sé si fer-ne cabal, sobretot quan he pensat, per què deu venir el del butar si a casa no hi ha gas, ni el termo, ni per cuinar? Doncs si ell és a l'església o en el consell parroquial, mentre ella arrossega ciris, jo faig venir el botaner i li agafo el ciri pasqual. Com que amb el del butar no en tinc prou i amb el cartell em quedo a mitges, com que la patata em cou, crido un repartidor de pizza. Ai, Ave Maria Puríssima, senyor, per què m'envies aquesta prova? Per què em castigues així, deixant-me-la sempre tova? És que des del dia del casament, que ja es van torçar les coses, la nit de les nostres noces, ja vàrem començar malament. Mentre jo esperava el promès, mirant les vigues del sostre, ell abans de fer res, va resar tres parenostres, va dir tres Ave Maries i 50 oracions més. Després no em vaig donar compte. Amén, Jesús i res més. Quedo escandalitzat d'aquesta gran pecadora. Has vingut, bon feligrés, amb mi en molt bona hora. Segueix en la teva obra pietosa, que jo regressaré, si puc, a la teva dona i esposa. Segueix en les teves funcions, en les misses, amb les noveres, que jo pregaré per tu perquè no passis mai més pena. I tu, dona pecadora, fes-me cas només amb mi. Passa cap a la sacristia, que t'ensenyaré el recte camí. I mentre el teu home expia, tot resant el Sant Missal, tu i jo anirem fent via amb exercicis espirituals.